Aquest dijous es posaran a prova les tres sirenes instal·lades recentment a la ciutat per alertar la població de risc químic. Per primera vegada es comprovarà la cobertura i l'efectivitat del seu so juntament amb les altres 23, amb les altres 83 localitats que hi ha repartides en 37 municipis més de Catalunya. S'activaran de forma seqüencial entre les 10 del matí i gairebé la 1 del migdia. Bona nit. L'Ajuntament de Terrassa ha començat a netejar les rieres de les Arenes i del Palau. Els treballs, que duraran dos mesos, se centren en retirar de les lleres els objectes i escombraries acumulades per garantir el funcionament hidràulic correcte. La retirada de residus va a càrrec de l'Associació Alba, a qui s'ha adjudicat l'actuació per un import de gairebé 33.000 euros. A més, es retirarà i triturarà una part de la vegetació gràcies a un conveni amb l'Agència Catalana de l'Aigua. El Sant Cristòbal ha fet fora un dels socis que el passat dijous va propinar insults masclistes al trio arbitral de dones durant el partit davant del Llagostera. Un cop revisades les imatges de televisió, es va identificar l'autor dels fets, que a més és soci del club. Tot i el penediment demostrat davant la Junta, ha acceptat la sanció amb la retirada del carnet i la prohibició al camp pel que resta de temporada. Un simulacre provarà aquest dijous l'efectivitat de les tres sirenes de risc químic instal·lades a Terrassa fa uns mesos. La prova es farà a diversos municipis catalans entre les 10 del matí i la 1 del migdia. Sempre que no sigui un simulacre, davant del so d'aquestes sirenes, el que cal és confinar-se. A l'estiu es van instal·lar a Terrassa tres sirenes que han d'alertar la població si es produeix algun accident de tipus químic. Són el carrer Venus, el polígon de Can Parellada, el carrer d'Europa, el barri de Can Parellada, i el recinte d'Ecoequip, el carrer Esla, el polígon de Santa Margarida. Tres zones industrials a prop d'empreses que manipulen productes químics. Terrassa s'incorporava així a la xarxa de municipis amb pla de risc químic, un sistema d'alerta coordinat per la Generalitat que s'afegeix als que puguin tenir les empreses i els plans d'emergència municipals. Aquest dijous es posarà a prova per primera vegada la cobertura i l'efectivitat del so de les tres sirenes de Terrassa, juntament amb les altres 83 que hi ha repartides en 37 municipis de Catalunya. S'activaran de forma seqüencial entre les 10 del matí i gairebé la 1 del migdia. La Direcció General de Protecció Civil farà simulacres com aquest dos cops cada any. Alimentades per plaques fotovoltaiques i dotades d'estació meteorològica, les alarmes estan instal·lades a 11 metres d'alçada i s'arriben a sentir a una distància de 843 metres. Alguns centres escolars aprofitaran la prova de dijous per fer simulacres de confinament. L'Ajuntament destinarà més de 30.000 euros a netejar la brutícia que de forma incívica molts ciutadans llancen a les rieres. S'actuarà en un tram de 6 quilòmetres i en un altre de 5 i mig. Més endavant, l'Agència Catalana de l'Aigua farà treballs per retirar una part de la vegetació. L'Ajuntament de Terrassa ha començat a netejar les rieres de les Arenes i del Palau. Els treballs, que duraran dos mesos, se centren a retirar de les lleres els objectes i escombraries acumulades per garantir el funcionament hidràulic correcte. La retirada de residus va a càrrec de l'Associació Alba, a qui s'ha adjudicat l'actuació per un import de gairebé 33.000 euros. A la Riera de les Arenes, les tasques se centren en un tram de 6 quilòmetres que va des del pont de Can Petit fins al de la carretera de Rubí a les Fonts. A la Riera del Palau, els treballs van de la confluència de les avingudes de Josep Tarradellas i Abad Mercet fins al carrer dels Horts, al polígon industrial de Can Guitart, en un tram de 5 quilòmetres i mig. En aquest cas, s'actuarà també en la zona de servitud de la Riera. D'aquesta manera, no només es netejarà la llera, sinó també els camins que hi ha a banda i banda. El conjunt d'actuacions serviran per retirar tots aquells residus llançats de forma incívica a les rieres. Posteriorment, es dipositaran en diferents contenidors segons la seva tipologia, per poder traslladar-los al centre gestor corresponent. A més, els treballs de neteja es retirarà i triturarà una part de la vegetació gràcies a un conveni amb l'Agència Catalana de l'Aigua. Aquesta segona actuació, amb un pressupost d'uns 61.000 euros, està en licitació i podria començar a principis de desembre. En total, aquesta tardor, les inversions en millora de les rieres s'acostaran als 100.000 euros. I els parlem ara d'uns altres treballs, els que s'estan fent al voltant del nou Institut de les Aimerigues. Durant dos mesos s'actuarà per anivellar els terrenys, millorar voreres i accessos, així com en el prat i en l'ajardinament.
En marxa les obres d'urbanització dels dos carrers que envolten l'Institut Les Aymerigues al barri del Roc Blanc. Les millores dels trams dels carrers d'Icària i de Pablo Iglesias serviran per condicionar les voreres i renovar els paviments d'accés al centre que va entrar en funcionament al setembre. L'actuació prevista per l'Ajuntament també contempla desbrossar i anivellar el terreny que limita amb el recinte, facilitar el drenatge pluvial i condicionar els talussos amb hidrosembra i rec. A més, s'acondicionarà una zona annexa al centre perquè pugui accedir al camió que transporta el material de combustió per a la caldera de biomassa. La millora es completa amb l'enjardinament i la conservació de la majoria dels arbres existents. S'habilitaran zones verdes de parterres amb gespa als dos carrers. Les obres van a càrrec de l'empresa Coban Obres Públiques Societat Limitada i tenen una durada de 2 mesos. El pressupost d'adjudicació és d'uns 93.500 euros. Avui ens apropem a la realitat d'una escola amb molts anys d'història a Terrassa. Els parlem de Cultura Pràctica, un centre que va néixer el 1940 i que actualment té gairebé 900 alumnes. Al llarg de tants anys ha hagut d'adaptar-se a les necessitats de cada època. Des del setembre, l'Escola Cultura Pràctica és una cooperativa. Està integrada a la vegada en un grup de cooperatives, Creix en Educació, que va adquirir l'escola després que el centre passés uns moments econòmics complicats. És per això que la primera prioritat a l'arribar ha estat assegurar la continuïtat de Cultura Pràctica. Amb el compromís de donar continuïtat al projecte, és a dir, assegurar per la ciutat de Terrassa que aquesta escola tindrà continuïtat i tindrà continuïtat per molts anys i, a més, per donar també tranquil·litat i continuïtat a totes les persones que treballen en aquesta escola, que fan una excel·lent feina. Creix en Educació aposta per una escola concertada, però amb vocació de servei públic, laica, participativa i catalana. Les línies educatives passen per un bon coneixement d'una tercera llengua i ensenyar el sentit crític als seus alumnes. Els nostres alumnes han de sortir de les nostres escoles amb un nivell molt alt de comunicació escrita i fonamentalment oral en llengua anglesa, a banda d'implementar una segona llengua estrangera com pugui ser el francès o l'alemany. A l'hora de participar en generar ciutadans que siguin crítics, amb la realitat que ens envolta, no podem fer-ho d'una altra manera, sinó és amb una preocupació molt important per la recerca, la ciència, el mètode científic, la creació d'hipòtesi, el ser capaç de discernir la notícia que no... que és susceptible de que sigui manipulada de la que no. De moment formen part de Creix en Educació, el Cultura Pràctica, l'Escola Goar de Viladecans i l'Escola Sant Gervasi de Mollet del Vallès. L'objectiu és ampliar la xarxa. Un pla de creixement bastant important perquè el nostre objectiu és generar un grup d'escoles a tota la Catalunya que s'identifiqui com un model d'escola laica, catalana i innovadora, i estem en un procés de ple creixement en aquest sentit. Un dels projectes més importants de la nova direcció és trobar un nou edifici més ampli i modern que l'actual, un cop descartat el trasllat a l'edifici de l'antic casino. Amb la irrupció de les xarxes socials, els memes o memes s'han fet virals. Tot i que inicialment s'utilitzaven només com a broma, ara també s'han convertit en una eina al servei de la comunicació de les cooperatives. Hem assistit a un taller per aprendre a crear-los i a utilitzar-los. Mai en la història de la humanitat la informació ha viatjat tan ràpid com ho fa ara. Enmig d'aquesta voràgina, el que triomfen són els missatges curts, senzills i de fàcil digestió. En aquest context, el rei és el meme, en català, mem. Tothom n'ha rebut i reenviat al mòbil o a les xarxes socials. El que en principi va sorgir com una broma pot esdevenir un bon instrument per gestionar les xarxes socials d'un particular o una empresa. Per això, dins del programa d'activitats de Terrassa Cooperativa, s'ha fet un taller de memes a l'edifici de Foment. Avui el que passa és que tothom tenim, o la majoria de la gent, tenim accés a la comunicació i s'estan creant còdics que canvien. No és que hi hagi un codi que és el que s'ha d'aprendre, sinó que els còdics de llenguatge de comunicació estan canviant i hem d'estar atents i atentes a veure com funciona això. I clar, si volem comunicar des de la nostra plataforma doncs una idea, potser de vegades una campanya de màrqueting molt professional està molt bé, però hem d'escoltar com parlen les xarxes. Els líders d'opinió estan canviant els canals per on transmeten i cada vegada es troben menys als mitjans tradicionals i més a YouTube i a Twitter. La comunicació, doncs, cal que sigui fàcil i directa. Les eines que fem servir nosaltres són més la ironia, més que l'humor, la ironia, imatges que siguin ràpides, fàcils, que no siguin complexes,
que no utilitzin un llenguatge molt tècnic, molt professional, sinó que sigui un llenguatge una mica a l'abast que tothom podem entendre, i és una manera com d'arribar a comunicar-nos amb la gent. Terrassa Cooperativa ofereix aquest mes de novembre més activitats i tallers. L'acte central serà el 24 de novembre amb la Fira de l'Economia Social i Solidària a la plaça Vella. Des d'un Más Barato volem que ens diguis la diferència entre aquesta rentadora i aquesta altra. Exacte, l'única diferència és el seu preu. A un Más Barato patrocina els esports. El Sant Cristòbal ha comunicat aquest dimarts a través del seu compte de Twitter que ha fet fora un dels socis que el passat dijous va propinar insults masclistes al trio arbitral de dones durant el partit contra el Llagostera. Segons el comunicat, una vegada revisades les imatges de televisió, es va identificar un aficionat com a autor dels fets, que a més és soci del club. Tot i el penediment demostrat davant la Junta, ha acceptat la sanció imposada pel club amb la retirada del carnet i la prohibició d'entrar al camp la resta de temporada. Davant d'aquesta situació, el Sant Cristòbal aclareix que és un fet aïllat i minoritari que no ha d'atacar el nom ni de l'entitat ni tampoc de la seva afició. I en el terreny estrictament esportiu, el Jabaquí Terrassa es consolida a la part capdavantera de la Lliga Nacional Juvenil, després de sumar la tercera victòria seguida. Dissabte, els d'Edomota, que són tercers, van guanyar per 2-1 al Badalona i empaten a 25 punts amb el segon, l'Adam. A més, es col·loquen a només un punt del líder, l'Espanyol B, que no va passar de l'empat. No va ser, però, un partit fàcil davant d'un rival que també aspira a l'ascens a la divisió d'honor. De fet, el Badalona es va avançar en el marcador als 6 minuts, però la reacció garenca va arribar en la segona meitat. Després de diferents intents, Ernest aconseguia al minut 61 culminar una bona jugada col·lectiva de tot l'equip. La remuntada es faria efectiva amb un xut de Jordi Pérez des de la frontal de l'àrea. Dissabte, el Jàbec visita el Sant Andreu. I en bàsquet femení, Club Natació Terrassa i JETCO Esport van perdre els seus respectius partits. Els dos equips segueixen tancant la classificació després de caure contra el Viladecans i l'Ateneu Montserrat. Club Natació Terrassa i JETCO Esport continuen tancant la classificació a la Copa Catalunya i a la primera catalana femenina de bàsquet, respectivament, després de sumar diumenge una nova derrota. El conjunt de Josep Miquel Bossacoma va perdre contra el segon classificat i aspirant a l'ascens al Viladecans per 41-60. Tot i els 19 punts de diferència, les agarenques van sortir a la pista molt concentrades, contrarrestant cada acció de les visitants i mostrant-se molt intenses en defensa. No va ser fins al segon quart quan el Viladecans va aconseguir un coixí de punts que va saber gestionar fins al final. El Terrassa va entrar en els últims 10 minuts 7 punts avall, 34-41, però el somni de poder aspirar a la segona victòria de la temporada es va esfumar amb un parcial contundent de 7-19. Dissabte, partit de nou exigent a la pista de l'Hospitalet. Per la seva banda, la JETCO Esport no va poder encadenar el seu segon triomf en perdre Can Jofresa contra l'Ateneu Montserrat per 54-59. Aquest partit significava el debut a la banqueta d'Israel Esteve davant de la seva afició. Tal com va succeir fa una setmana, la JET va oferir un bon nivell de joc, però aquest cop no es va traduir en una victòria. El partit va ser de màxim equilibri entre dos equips que ocupen la part baixa de la classificació al grup 2 de primera, però el desenllaç final va ser favorable a les visitants. Amb empat a 42 es va entrar en un darrer període en el qual l'Ateneu Montserrat va ser més clarivident en atac. Les blaves visitaran diumenge el Pallejà, de nou un rival directe en la lluita per la permanència. I la polèmica per l'acomiadament de Sarai Gascón del Club Natació Terrassa, que no ha decidit renovar el seu contracte com a esportista professional, segueix cuejant. Aquesta tarda, el seu entorn familiar més proper s'ha concentrat davant de les portes de l'entitat per manifestar el seu desacord. No serà l'única reacció reivindicativa, ja que demà, dimecres, pensen repetir aquesta acció i també tenen previst per dijous a la tarda una concentració davant de l'Ajuntament. Recordem que Gascón, a través de les xarxes socials, ha acusat de mentir el Club Natació Terrassa i esgrimeix, com a motiu principal de la seva sortida, el fet que no li reconeguin els mateixos drets que un nedador no discapacitat. Thank you.
Donna Haraway, Gloria Anzaldúa i Sílvia Riera Cusicanqui són les tres muses que la llibreria Sinúcia ha pres com a referència per al taller que ha posat en marxa tots els dilluns d'aquest mes de novembre. L'objectiu és compartir el coneixement i les reflexions a les que s'arriben amb la seva lectura. Cada dilluns d'aquest mes de novembre, la llibreria Sinúcia, l'Ateneu Candela, organitza el taller de lectura i d'autoformació Muses per un devenir revolucionari en el mundo. Es tracta d'unes sessions de lectures dirigides que col·loca de protagonistes a diverses muses o aquelles lectures de referència que poden ser de reconegudes pensadores, com en aquestes sessions, o de personatges anònims i familiars. També diuen que fan una mena de taller del llibre, és a dir, plantegen diverses lectures no professionals per socialitzar el coneixement entre els participants. Con la idea del ciclo lo que querríamos intentar es traer nuestras musas, poner nuestras pensadoras, ponerlas en entre nosotras, socializarlas y, por otro lado, también utilizar metodologías que nos sean más próximas. Por eso lo del tallereo, por eso lo de poder tocar el libro desde otras entradas, si se quiere. La idea es no traer expertas, no traer a expertas que nos hablen pues, de estas musas, de Donna Haraway, de Sílvia Riera Cusicanqui, de Gloria Anzaldúa, sino poder intentar en este lado de autoformación y taller socializar aquello que hemos leído de ellas, aquello que sabemos de ellas. El que volem és que comparteixin quines són les seves referents, quines són les seves muses, pel motiu que siguin. No cal ni tan sols que siguin pensadores, poden ser des de la teva àvia, la teva veïna, qualsevol dona que t'hagi inspirat i que sigui un referent per tu. Socialitzar el coneixement des d'una altra manera, no? Bueno, pues anem al que faríem amb una amiga, que és explicar-li un coneixement que hem adquirit a través d'una lectura, d'un vídeo, d'una anècdota que ens ha explicat una tieta, pues anem a ajuntar-nos amb més gent i fer la socialització d'aquest coneixement que hem adquirit d'una altra manera. Des d'aquest taller també es volen difondre aquells pensaments, reflexions o recorreguts d'unes teories o plantejaments que habitualment no formen part dels grans corrents intel·lectuals. La darrera sessió, que no protagonitzarà cap de les pensadores escollides, es demanarà als participants que parlin dels seus referents o de la seva inspiració, sense que hagi de ser el corrent d'un pensador reconegut. L'Auditori Municipal va acollir diumenge el concert didàctic i familiar Amadís i el tesoro de la música, una llegenda imaginària on, mitjançant el so d'antics instruments, poesies ancestrals i titelles, es descobreixen les aventures musicals del cavaller Amadís. El recital va a càrrec de Sara Marina i Emilio Villalba, dos artistes polifacètics d'origen sevillà que es dediquen a l'estudi i a la interpretació dels instruments i la música de l'edat mitjana. Les seves interpretacions s'han pogut escoltar a Portugal, també a França, arreu del territori espanyol i ara a Terrassa. Fins al 5 de desembre es pot veure a l'Espai GEDART l'exposició d'Anna Comelles, 7 apunts sobre Walser. L'artista, nascuda a Manresa l'any 1961, està especialitzada en gravat, una tècnica que ha perfeccionat i que l'ha portat a exposar arreu del món. Ara torna a Terrassa per mostrar la seva darrera obra inspirada en l'escriptor suís Robert Walser, on els pensaments i reflexions de les seves lectures. Amb elles els deixem avui i tornem demà. Bona nit. As the bars are closing, surrounded, I feel so lonely. And I heard you call my name, your voice from behind. Asked if I'd go your way, and was I alright? I was just lost.